Mitjançant una carta, l'expresident balear i eurodiputat de Ciutadans, José Ramón Bauzá, ha demanat al Senat dels Estats Units i a l'Assemblea de l'Estat de Califòrnia que reconsideri la seva decisió d'eliminar les estàtues de Colom i la reina Isabel, la catòlica del Capitoli de Sacramento, a Califòrnia. Bauzá és membre de la delegació parlamentària Unió Europea-Estats Units. El polític al·lega que no es valora la importància d'aquestes figures històriques. Bauzá ha dit que gran part del que va convertir els Estats Units en un far de llibertat va arribar al nou món gràcies a la visió de Colom, el lideratge de la reina Isabel i la determinació de Fra Juníper Serra. Bauzá, de fet, ha lamentat l'atac a estàtues del missioner, la darrera, aquesta que heu vist caure a San Francisco.